No, no. Bonpreu no és una gran família. Ja està titular. Ja en saps, No, és que inclús jo recelo d'això, perquè a vegades que has de fer algun discurs o alguna cosa i surt aquesta cosa i no, a mi em fa al·lèrgia perquè és una empresa professional. I òbviament el fundador té molta ascendència i el seu cercle més proper perquè porten 50 anys i perquè és seu, i és imatge i semblança seva. Però són molt professionals i Bonpreu no és una gran família, cadascú té la seva família i nosaltres som professionals i ens comportem com a professionals. El que ha passat amb